Volem denunciar que el govern tripartit ha estat incapaç d'elaborar i presentar i aprovar un pressupost a dia d'avui, un pressupost que no sabem absolutament res, que som el grup majoritari de tots els grups que hi ha a l'Ajuntament de Tortosa i que no tenim cap tipus d'informació i que avui ja hauríem d'estar funcionant en un pressupost nou. Perquè és evident que tenint una majoria suficient per aprovar el pressupost i, a més, havent-lo pogut aprovar dintre de termini per tal que fos vigent el dia 1 de gener, no s'entén que avui encara no tinguéssim cap tipus d'informació. L'últim pressupost de les societats, el de l'empresa d'aigües, Aigües de Tortosa, va ser ahir. És a dir, també dintre l'any 2024. Mai havíem aprovat un pressupost d'una societat, als nostres governs, dintre de l'any següent. Per tant, em sembla absolutament un desastre en quant a incapacitat, com dic, de gestió i a l'hora de poder dedicar hores de treball per tal de poder tirar endavant la feina que es necessita com a ajuntament.